és una altra història. Visita Andorra.com. Andorra patrocina Central de Neu. Hola, què tal família, com esteu? Bon Nadal i benvinguts a aquesta nova entrega de la temporada de Central de Neu. Avui un programa especial dedicat al Freeride World Tour. Això vol dir que és un programa no apte per a persones amb problemes cardíacs, per l'alt contingut d'imatges increïbles i espectaculars. Així que si ens voleu acompanyar, comencem! Sigueu benvinguts! Què és el Freeride World Tour? Què valoren els jutges en les baixades dels riders? Quins són els vigents campions que intentaran lluitar per fer-se de nou amb el títol aquesta temporada? La Swatch Ski Cup, la competició que enfronta els continents d'Europa i Amèrica, on la majoria dels riders venen d'aquesta competició? El Freeride World Tour arrenca el 23 de gener a Banyoles d'Arcalís, una manera de posicionar Andorra i els Pirineus arreu del món. Benvinguts a la temporada 2016 del Swatch Freeride World Tour. Aquesta setmana us explicarem tot el que passa al Freeride World Tour i els seus criteris de selecció. Us presentarem els vigents campions i els seus rivals i donarem un cop d'ull al calendari del Tour. Finalment us parlarem d'un altre esdeveniment excitant, la Skiers Cup. Gaudiu de l'aventura del Freeride. L'univers del Freeride World Tour es composa en 3 circuits mundials separats. Els riders més joves es reuneixen al Freeride Junior Tour. Aquest, per novells, es va crear l'any 2010 i enguany es desenvolupen 80 etapes, 54 a Amèrica del Nord i 24 a Europa. 1.500 atletes entre 14 i 17 anys participen en aquestes competicions. Només els millors es classificaran pel Freeride Junior World Championship de l'any vinent. Els rookies tornaran a fer tot el possible per impressionar el públic amb les seves competències. El segon element de gran importància de l'univers del Freeride és el Freeride World Qualifier per als riders de 18 anys o més. En les 20 etapes d'Amèrica del Nord i 45 competicions a Europa, uns 2.500 atletes s'enfrontaran per a qualificar-se en el Freeride World Tour l'any següent. Només els millors aconsegueixen accedir al nivell més alt del Freeride. En el Freeride World Tour, 60 homes i dones de tot el món intenten qualificar-se per la final que es disputa a Verbier, a Suïssa. Els 12 millors esquiadors, les 6 millors esquiadores, els 6 millors snowboarders i les 5 millors noies snowboarders seran els qui es veuran les cares en el famós bec de roses que corona els campions del món. En els 3 circuits, el jurat format per antics riders pros valoren les rondes dels participants. Un jutge cap, un jutge vídeo, 2 jutges d'esquí i 2 jutges snowboard puntuen les habilitats dels riders. Els criteris de valoració són l'elecció de la línia, la fluïdesa, l'aire i l'estil, el control i la tècnica. La primera categoria consisteix a triar una bona línia. És un punt decisiu quan practiquem el forapista. La línia pot ser tècnica, creativa o innovadora, segons com el rider efectuï la baixada.
El següent criteri és la fluïdesa. Això no implica que el jurat cronometri el temps als riders, si més no, que aquests han d'evitar aturar-se o dubtar durant les seves rondes. Pel que fa a l'aire i l'estil, si el truc o el salt són més grans o impressionants, més punts guanyen. El control implica mantenir-se dret quan s'enlairen, recepcionant i, evidentment, fent les corbes de baixada. L'últim element és la tècnica. El jurat valora el grau de seguretat i de confiança que tenen els riders. Menys punts, per exemple, si fan derrapar els esquís en compte de marcar una bona traçada. Donem un cop d'ull als favorits d'aquesta temporada. La suïssa de 20 anys Estelle Vallet s'incorpora al Tour l'any 2014. Es classifica segona en el seu primer any. L'any 2015 inicia malament la temporada i no aconsegueix fer pòdium a Chamonix, tot i que l'esdeveniment següent a Andorra aconsegueix guanyar. En la tercera etapa, Vallet ofereix una altra nova i bona exhibició i torna a vèncer la prova. La suïssa es manté en primera posició de la qualificació quan el circuit arriba a Alaska. En l'espectacular baixada de 700 metres, Vallet no aconsegueix realitzar la ronda perfecta, però obté una segona posició ben merescuda. La pròxima etapa és a Verbier, per la final. Donc c'est vrai qu'à la fin de mon run, aujourd'hui j'étais moyennement satisfaite avec ce que j'avais fait. J'y croyais pas trop, je pensais vraiment que le titre mondial allait me passer sous le nez. Et quand on m'a dit Estelle, tu es deuxième, tu es championne du monde, j'y croyais pas. Et c'est vraiment un sentiment incroyable d'être couronnée championne du monde à Verbier ici. Et voilà, j'ai 20 ans, j'ai encore tout le temps de faire mieux. L'austríaca Eva Wagner torna a la competició després de 2 anys sense córrer a causa d'una lesió greu. A Chamonix fa un gran debut i s'emporta la victòria gràcies a una ronda molt tècnica i fluida. A casa seva, Fieberbrunn Walker ofereix una magnífica exhibició, tot i les condicions difícils. Aconsegueix la segona posició. Durant la tercera etapa a Andorra, Wagner lidera la classificació general i confirma el seu bon estat físic amb una línia i uns salts impecables que la posicionen segona al podi. La pròxima etapa era a Alaska. Gràcies a la seva gran diferència de punts en la classificació general, Wagner sap que té possibilitats per guanyar aquesta etapa. Wagner demostra la seva seguretat efectuant una línia increïble per aconseguir la segona posició que li permet coronar-se del títol mundial. Es ist so, 2 Jahre harte Arbeit nach einer langen Verletzung und dann Comeback und dann in World Champion Titel. Das ist gerade so schwierig zu beschreiben. Man hätte mit dem nie gerechnet und bin einfach nur froh, dass sie die harte Arbeit ausgezahlt hat und dass es einfach wert war, weiterzukämpfen und nicht aufzugeben. Aquest any Nadine Wallner torna en el circuit del Freeride World Tour. L'austríaca va guanyar el títol mundial l'any 2013 i el 2014, durant els seus 2 primers anys en el circuit. Després d'un any sense competir a causa d'una greu lesió a la cama, intentarà aquest any recuperar el seu títol. És evidentment una de les riders més difícils de vèncer. Ich habe sehr viel dafür geschafft und mir ist 2 Jahre hintereinander total gut aufgegangen. Ich wollte es unbedingt wollen und es war total schön für das einfach einen Reward zum Zurückkriegen. Nach der World Tour sind wir im April auf Alaska geflogen für ein Filmprojekt. Da waren wir eigentlich 2 Wochen dort und dann haben wir schon ein paar gute Heli-Tage gehabt. Und danach wollten wir eigentlich so ein bisschen Mountaineering gehen auf den Gletscher. Ich hatte letzte Line Choice gehabt und bin als letztes gefahren. Dann habe ich so ein bisschen ein kleines Slav-Problem bekommen. Und dann hat es mich so schon 250 Kilometer runtergetammelt, bin über eine Minute gestürzt. Und dann habe ich gewusst, für jetzt AK ist es mal hinüber, aber dort habe ich jetzt noch nicht das Ausmaß von der Verletzung so realisiert.
Aber es war schon ein krasses Erlebnis, weil wir haben nachher in 2 Stunden kein Schmerzmittel gekriegt mit dem offenen Bruch. Wir haben 6 Stunden Abtransport gehabt, wo ich froh bin, dass der Fuß noch dran ist. Also bin ich eigentlich ganz froh, wie es jetzt wieder funktioniert. Für mich ist das Wichtigste eigentlich, dass ich für mich wieder Skifahren kann, dass ich für mich einfach keine Schmerzen habe beim Skifahren, eine Gaudi dabei habe, mit Leuten unterwegs bin, mit denen ich Spass habe am Berg. Und da gibt es eigentlich für mich jetzt nicht unbedingt so einen Leistungsdruck oder so irgendwas. L'snowboarder francès de 31 anys, Jonathan Charlet, ha sigut campió del món l'any 2012, però no ha pogut repetir en els anys precedents. L'any 2015 va ser força favorable per ell. Després d'un inici desfavorable a Chamonix, es va lluir a Vallnord-Arcalís, aconseguint la victòria a Andorra. Durant la competició de substitució de la prova de Fieberbrunn, que també va tenir lloc a Andorra, Charlet repeteix un altre gran show. Gràcies als seus trucs impressionants s'imposa com a guanyador, sumant la seva segona victòria de la temporada. Després d'uns errors que va cometre a Alaska, Charlet es posiciona en la tercera plaça de la general quan el circuit arriba a Verbier per la final. Executa uns aires sòlids, així com una ronda ben controlada que li asseguren la victòria a Verbier i el títol de campió del món. Très belle saison, il y avait beaucoup de niveaux. C'était super de rider avec tous ces riders et ça a encore poussé un peu le level du snowboard. Je suis vraiment content pour ça. Et aujourd'hui c'était ma 3e victoire de la saison. Je finis sur un titre. Donc voilà, je suis super content, very stoked. Amb aquesta gran victòria, Charlet es retira del circuit del Freeride World Tour. Així doncs, l'americà de 26 anys, Sammy Lwepke, segon en la general de l'any passat, és el gran favorit. Però la competència és dura amb el canadenc Jamie Rizzuto, el britànic Sasha Ham i l'americà Colin Boyd, que va realitzar excel·lents rondes la temporada passada. Un altre corredor a tenir en compte és l'austríac Flo Orley, que amb una ronda excepcional a Alaska aconsegueix la segona posició. Però encara queda un altre competidor que suma la batalla, Ralph Backstorm, l'americà guanyador de l'Extrem de Verbier l'any 2013 i campió del món del mateix any. Pel que fa als esquiadors, el nouvingut George Rudney ha sigut la gran sorpresa de la temporada. Yeah, if anything, it's like more pressure now because it's almost like now people expect it. Like before, it was kind of I expected it out of myself. Like it was something I knew I could do. Might not have been able to do on my first year is kind of what I was thinking, but I knew I could do it. But now that I know I can do it and everyone else knows I can do it, there's definitely added pressure. It's a good pressure, so we'll see what happens with it. El rider de Salt Lake City a Utah ha viscut un any increïble en el circuit. A poc s'ha afirmat com un dels líders de la classificació. Durant l'etapa d'inauguració de Chamonix, Rudney va quedar últim, però en la segona etapa a Vallnord-Arcalís ha convençut el jurat amb una línia intel·ligent i una ronda molt sòlida, remuntant fins a la 4a posició. En la tercera etapa, el jove de 21 anys ha trobat una línia que cap altre rider havia descobert encara. La seva extraordinària ronda li permet guanyar aquesta etapa. A Alaska, Rudney ofereix una ronda molt tècnica en una part molt exposada de la muntanya, recepcionant un enorme salt per sobre les roques. Va ser la segona victòria d'aquest rider en la lluita per al títol mundial. Verbier is just so special because it's such a good comp venue. It's the most ideal comp venue you can have. This is just rocky and steep, and that's what extreme skiing is about. Durant la final, Rudney mostra el seu veritable estil, una velocitat molt controlada, recepcions fluides en salts grans per sobre de les roques. La tercera posició en extrem li permet esdevenir el nou campió del món de freeride. I'm speechless. It's my dream come true. I've been working at this really hard. Got hurt 2 years ago, and that was like a life-changing thing for me. Like it wasn't a terrible injury, but
definitely just changed how I looked at just life, really, especially skiing. And to come back to it and get to this point is really, really cool. And just kind of content, and I keep saying that, it's just like that peace. Un altre corredor amb possibilitats per obtenir el títol 2016 amb esquí és el suís de 26 anys, Jeremy Hayes. Forma part del circuit des de l'any 2010 i ha adquirit molta experiència. La temporada passada, la primera i tercera etapa no van ser gaire bones per a ell, però va brillar a Andorra i Alaska, obtenint una segona posició en les dues etapes i demostrant el seu talent en velocitat entre les roques. Durant la final de Verbier va acostar-se al títol quedant en segona posició. Après les résultats à Verbier, quand j'ai su que j'étais deuxième c'est génial. Mais tant que j'ai pas mon objectif atteint, ça sera dur pour moi de dire j'ai pas réussi, j'arrête si je le gagne pas au moins une fois. El francès de 34 anys, Julien López, és un possible pretendent per al títol de campió. Es va incorporar al circuit l'any 2009. És un rider que sovint pren grans riscos. Encara no ha aconseguit obtenir el títol de campió, però cada vegada que la línia que tria funciona bé, s'ha posicionat dins del podi. Aquest rider té el talent suficient per esdevenir campió del món. Reine Barkeret ha tingut més èxits que López. El suec ha sigut campió del món l'any 2012 i sempre ha format part dels millors riders en els anys següents. Pot ser que el 2016 torni a ser el seu any i que torni a guanyar el títol mundial. L'americà Drew Tape, que és l'altre favorit, va ser campió del món l'any 2011 i 2013. I no hem d'oblidar Sam Smothie, el neozelandès, que sempre té alguna sorpresa preparada amb un talent fabulós. Aquest any la primera etapa del Freeride World Tour tindrà lloc a Vallnord Arcalís, a Andorra. Aquest indret ha estat durant molt de temps un secret ben guardat dels freeriders, però des de la seva aparició en el Freeride World Tour 2015 és un dels spots clau del freeride. Andorra is a great place, such good hospitality. It's really nice to come back here. It feels a lot like New Zealand or the west coast of the States, so really comfortable here. Vallnord Arcalís acollirà el Freeride World Tour del 23 al 27 de gener del 2016. L'inici de la temporada és un esdeveniment que no us podeu perdre. La segona etapa serà Chamonix-Mont-Blanc, a França. Aquest indret és mundialment conegut per les seves impressionants muntanyes, que són les més espectaculars de la part europea del circuit. Well, it's always fun for me to come to Chamonix. I always enjoy being in the valley, on the floor, looking up at these peaks way up there, and your neck starts to get sore. The mountain culture in Chamonix is always really amazing to me. You have so many people that come from their own countries, people from all over the world come to Chamonix because they have such a passion for freeriding and for big mountains. L'etapa de Chamonix serà del 6 al 12 de febrer. La tercera etapa es disputarà a Fieberbrunn, als Alps. L'estació austríaca ofereix excel·lents possibilitats de freeride i grans muntanyes amb línies fantàstiques. Fieberbrunn is a real favorite among the riders, and I think there are two reasons for that. One is that skiing here is great, and the snow is good here, the terrain is nice and varied, and you can hit a lot of fun features. And the history of skiing in Austria is long, and you can tell that the Austrians are into skiing. It's serious for them. Els riders seran a Fieberbrunn del 6 a l'11 de març. A Wilsey-Loder, els locals i els espectadors podran assistir a la millor part del freeride. You keep on calling me out. You keep on calling me out.
Després de l'etapa a Àustria hi haurà una pausa. Playing the game now to come to Alaska and onward to Verbier, you have to be smart about the results. This third event is going to determine the cut that narrows the field before we head up to Alaska for the fourth stop. Només els 14 millors esquiadors, 7 snowboarders, 7 esquiadores i 5 snowboarders noies de la classificació tindran l'autorització per afrontar les muntanyes de Haines, Alaska. It's definitely a bit of a gamble trying to qualify for the Alaska stop. You have 3 events to do it, and all 3 of them count for it. A Haines només hi ha freeride, no hi ha remuntadors mecànics ni salts preparats aquí. It's like New Zealand with an amazing snowpack and Norway rolled into one with epically crazy locals. What else do you need? It's just, the mecca of big mountain skiing. You see it in all the movies. It seems to be the best snow when it goes off. Anything's possible up here. La penúltima etapa del circuit serà del 17 al 25 de març. Durant la temporada passada, l'etapa de Haines va ser un dels punts forts del circuit. La segona visita a Haines promet acció freeride d'alt nivell. Per les dures condicions meteorològiques, allà dalt, el Freeride World Tour preveu uns 9 dies per poder dur a terme la prova. So huge that's going to happen, and I just really hope we come back. I think this place is great. Després de l'Alaska, tornem a Europa per la final a Suïssa. La Swatch Extremes Verbier va celebrar el seu 20è aniversari la temporada passada. Aquest any la competició torna del 2 al 10 d'abril per coronar els campions. Donc ce qui rend le Bec des Roses le plus vraiment si important pour nous, je pense que c'est tout simplement la légende qu'il y a autour. En plus d'être une face imposante, c'est vrai que notre sport est véritablement né sur cette montagne. Abans d'acomiadar-nos, parlem d'un altre esdeveniment important, el 6è Skiers Cup, que tindrà lloc a Gran Valira, a Andorra, del 30 de gener al 4 de febrer. En aquesta batalla única entre continents, l'americà Seix Catabrigalosa serà el capità de l'equip americà, així com el francès Richard Permin ho serà per l'equip europeu. Els riders s'enfrontaran en 2 disciplines espectaculars, el backcountry slopestyle i el big mountain. It's a head-to-head race. One guy from Europe races down, then one guy from Americas races down, and then we have 3 judges. And they just have to choose who was the best, and the best gets a point for their continent. And the team with the most points will win the Skiers Cup. Abans d'aquesta competició, la tensió augmenta. L'equip americà intentarà igualar el resultat amb l'europeu, que guanya 3-2, així com l'europeu lluitarà per obtenir una altra victòria que el posicionaria 4-2. Un any més responc a la vostra crida per cobrir de blanc les vostres muntanyes i anels.
Us porto moltes coses per oferir-vos, però no a canvi de res. Aquestes són les meves condicions. Gaudireu de mi com mai no ho heu fet. No proclamareu herois els que no cauen mai, sinó aquells que sempre s'aixequen. La llei de la gravetat queda abolida. La llei del més ràpid queda instaurada. Les vostres metes sempre seran més enllà dels vostres límits. Oblidareu el que significa el cansament i cercareu l'escalfor a l'adrenalina. Des dels primers raigs del dia fins a les últimes ombres de la nit. Jo seré la vostra tela, vosaltres la meva bandera. Sé que aquestes condicions són dures, però no era el que volíeu? Les muntanyes del Llenguadoc-Rosselló, sud de France, patrocinen aquest espai. Sud de France i Llenguadoc-Rosselló, la natura, un privilegi al teu abast. La tercera prova del trofeu Andros arribava el passat cap de setmana a Duet. El circuit, amb una longitud de 820 metres, presentava un aspecte deplorable per la manca de gel a bona part del traçat. Tot i això, es va disputar la cursa. La primera mànega va tindre un nom propi, la de Jean-Baptiste Dubois, que amb el seu Clio 3 s'emportava la victòria, seguit d'Oliver Panis i Thomas Heikkinen. En la segona mànega disputada a Duet va ser Jean-Philippe Daigneault que aconseguia fer-se amb el primer caixó del podi, seguit per Jean-Baptiste Dubois i Adrien Tambay, que tancava el podi amb la tercera plaça. L'emoció està renyida quan ens trobem a l'equador del campionat, on Jean-Baptiste Dubois encapçala la general amb 329 punts, seguit de Fran Laroche, que perd el liderat i es situa segon amb 304 punts. Ara, la propera cita serà el 9 de gener amb la prova d'Isola 2000. Les muntanyes del Llenguadoc-Rosselló, sud de France, han patrocinat aquest espai. Sud de France i Llenguadoc-Rosselló, la natura, un privilegi al teu abast. Amics, hem arribat al final d'aquesta edició especial de Central de Neu dedicada al Freeride World Tour. Nosaltres tornarem la setmana vinent. Fins llavors, bona setmana, bona esquiada i bon Nadal! Me la quedo. Andorra és una altra història. Visita Andorra.com. Andorra ha patrocinat Central de Neu.